per tal de garantir l'equilibri territorial i la igualtat d'oportunitats dels estudiants universitaris del Berguedà en relació amb els d'altres comarques, el Consell Comarcal del Berguedà demanarà a la Generalitat incloure la comarca en els ajuts per la mobilitat de famílies d'estudiants universitaris residents al Berguedà. Aquesta línia d'ajuts, atorgada pel Departament de Recerca i Universitats, de moment només s'hi poden acollir els estudiants de les comarques de la Vegueria de l'Alt Pirineu i l'Aran i el Solsonès. N'han quedat fora el Berguedà, el Ripollès i la Garrotxa. Tots tres consells comarcals faran pinya per tal d'ampliar als seus estudiants universitaris aquesta línia d'ajuts. Aquests es calculen determinant la renda familiar i diferents paràmetres socials de la família i es concedeixen cada curs acadèmic. L'objectiu és compensar la despesa de transport i mobilitat dels estudiants universitaris que viuen més allunyats de les facultats de referència. Des del Consell Comarcal del Berguedà sostenen que la situació dels universitaris berguedans és similar o pitjor de la d'algunes comarques que sí gaudeixen d'aquests ajuts. Per això aquesta petició es debatrà i votarà al ple ordinari del Consell Comarcal del proper dimecres.